Ja fa 2 anys d'aquest viatge, però fins ara no he tingut temps d'editar aquest vídeo. Acompanyeu-me a Dinamarca per descobrir el sistema educatiu nòrdic i fer una mica de turisme. Visitarem llocs emblemàtics i coses que ja són tot un símbol nacional arreu del món. Un dels principals actius de Dinamarca, juntament amb la seva història, és també tot allò que fa referència a Lego. I a més és una molt bona forma d'aprendre des del punt de vista creatiu com fer un bon storytelling. Què és això? Let me tell you how it all began. L'storytelling és l'art de saber explicar històries, reals o fictícies, enganxant els oients. Una tècnica bàsica per a fer bons guions de sèries o pel·lícules i fins i tot d'anuncis que resumeixen la trajectòria vital d'una de les empreses més inspiradores del món per fomentar la creativitat de nens i adults a través dels seus blocs de plàstic versàtils. I és que fins i tot hi ha fòrums internacionals on es mostra en què pot arribar a convertir-se Lego, des de pròtesis per a infants fins a tot un món màgic, Legoland. La fantasia inunda Copenhagen a cada racó. I just al cor de la ciutat trobem el Tivoli, que celebra just 180 anys de la seva creació, sent el segon parc d'atraccions més antic del món. L'entrada val 155 corones, uns 20 euros. Hi ha atraccions típiques, espectacles, gastronomia i tot allò indispensable per passar un dia inoblidable amb els amics o la família. I per si no ho sabíeu, Hans Christian Andersen, que té dedicat tot aquest carrer al seu honor, va ser un dels escriptors europeus més prolífics de contes populars. Des de la Neguet Llets a La princesa i el pèsol i moltes altres històries que han passat pel filtre de Disney gràcies a l'imaginari Andersen. Hem gaudit de clàssics com La Sireneta. I, òbviament, la ciutat li ha dedicat una estàtua, que, com veieu, és el monument més fotografiat de la ciutat. El mar i els canals ens deixen a tot moment una preciosa estampa per passejar. En pause for at spiser fisk, frikadelle i kanalen. I amb la broma se'ns fa de nit, que aquí el sol es pon molt aviat a l'hivern. Acompanyeu-me en la pròxima entrega per visitar algunes escoles o entrar a la ciutat sense llei de Cristiània, quan tingui temps per editar més vídeos. Au, fins la pròxima.